Són els darrers preparatius per la gran estrena del Gran Showman al Teatre Auditori de Bellavista, una proposta que va sorgir fa 3 anys i organitza el Cor Camins de les Franqueses del Vallès, amb col·laboració amb altres entitats del municipi com l'Escola de Dansa Moving i les Teles Acrobàtiques. L'espectacle és la posada en escena de la pel·lícula The Greatest Showman del 2017, protagonista de Hugh Jackman. És un musical, però és un musical una mica típic, la pel·lícula ja ho és així. I nosaltres l'hem posada en escena canviant moltes coses perquè el protagonista d'aquest musical és el Cor Camins, que de fet fem el desè aniversari, celebrem fent aquest espectacle, celebrem el desè aniversari. El principal motiu d'aquest acte és celebrar el desè aniversari del Cor Camins. Els cantaires, a banda de cantar, també actuaran i ballaran i s'acompanyaran amb música en directe. Mira, jo porto molts anys de carrera i t'asseguro que estic tenint una experiència supergratificant per una banda i per una altra, i molt enriquidora. Per què? Perquè són una gent fantàstica, perquè m'estic trobant un grup de persones a nivell humà molt guai, però sobretot a nivell artístic m'estan sorprenent moltíssim. Els cantaires, a banda de cantar, també actuaran i ballaran i s'acompanyaran de música en directe, un cos de ball i acrobàcies. L'espectacle espero que sigui sorprenent. Jo crec que sorprendrem molt al públic. Crec que no saben a el que s'enfronten. I fa 2 mesos ens estàvem plantejant de si no hauríem de suspendre l'última funció, no? Perquè no ens imaginàvem pas aquest volum de demandes. De fet, se'ns està quedant molta gent fora sense poder entrar. I bueno, no podíem esperar res més, que ho gaudirem a tope i la gent encara més. En total s'han vengut més de 1.000 entrades repartides en 4 actuacions que tindran lloc els dies 11, 12, 18 i 19 de novembre al Teatre Auditori de Bellavista.